Aquestes són algunes de les obres que durant aquests dies i fins al 24 de febrer es poden veure al Centre Cultural de Canovelles. L'Estudi Luchini de Granollers celebra enguany el seu desè aniversari i ho fa amb una mostra que recull més d'una vintena d'obres dels seus alumnes, a banda d'un quadre fet conjuntament pels més petits. La mostra inclou una obra del primer alumne de Juan Luque, més conegut com Luchini, qui encara continua al taller. L'exposició de pintura figurativa compta amb obres realitzades amb tècniques ben diferents i per autors de totes les edats. La mostra es podrà visitar fins al 24 de febrer al Centre Cultural. L'horari d'obertura de l'equipament és de dilluns a divendres de 4 de la tarda a 9 del vespre.